Bon dia, estimats. Avui tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb la Marcela. Ella és una catalana nascuda a Romania. De seguida estem amb ella. Com us deia abans, avui us puc presentar a la Marcela. Marcela, moltíssimes gràcies d'estar aquí amb nosaltres en No Canvies la Llengua. Gràcies a tu, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Doncs, com us comentava, Marcela ha nascut a Romania, però és una catalana d'arreu, una catalana més. Fa quants anys vius aquí, Marcela? Mira, la meitat de la meva vida, aproximadament, més de 20 anys. Per tant, ja podem fer els càlculs de la meva edat. Jo sempre intento fer-lo ràpid perquè no faci la gent càlculs de la meva edat. Exacte, no cal entrar en els detalls. Per això he dit més de 20 anys, més o menys. Tu ets periodista i, a més, filòloga. Filòloga anglesa i francesa. Sí. O sigui, quantes llengües parles tu? Mira, parlo 5. Romanès, que és el meu idioma matern, el català, el castellà, anglès, francès i últimament he començat a aprendre italià i flamenc. Fantàstic! Però no puc dir que parlo flamenc, italià encara xapurrejo, però flamenc estic en el procés inicial. I aprendre el flamenc és difícil? Perquè a mi, per exemple, aprendre el català va resultar molt fàcil. Sí, clar, és més difícil per mi que aprendre el català, perquè romanès és una llengua romànica, que ve del llatí, amb moltes similituds amb el català. Tenim aproximadament unes 2.000 paraules, crec, si no m'equivoco, idèntiques en català i romanès. I flamenc, clar, em costa més perquè tu ja saps, no? És un idioma que és l'holandès, diguéssim, com l'holandès, però com que jo parlo anglès, això m'ajuda una mica, però no parlo alemany, per tant, ho estic intentant, però potser el fet que sigui més difícil m'estimula, saps què t'ho vull dir? Perquè com no parlo alemany seria després de l'anglès el segon idioma per mi que no ve del llatí, i això també m'agrada sortir de la meva zona de confort una mica. Ben fet, és molt saludable això. És un exercici mental bo. Tu ja saps, és psicòloga i parlàvem abans de les avantatges de parlar com més idiomes millor, no? Per la salut del nostre cap, del nostre cervell. Exacte, sí, és un protector de cara a les demències. Sí. No, i per mi és un tema que em dona satisfacció, és un hobby, si tu vols. Podria dir que he fet la meva carrera, la vaig fer, vaig voler aprendre idiomes perquè és el que m'agradava més, no? Per tant, no és cap esforç, per mi al contrari, és un plaer. I quan fas una cosa que t'agrada, no notes l'esforç. Sí, a més, el plaer d'aprendre és que a mi també em fa feliç, coincideixo en això amb tu. No, i la curiositat, no? De descobrir un altre idioma i a través de l'idioma una altra cultura. Exacte, és molt interessant. Obrir la porta a veure què em trobo. Sí. I tu m'havies comentat abans que tens 2 filles. Exacte. I també et vaig preguntar doncs, en quina llengua els parlaves quan eren bebès. En romanès. En romanès, el meu marit és català i ell, evidentment, els hi parla en català. I jo, quan estem en família, quan estem jo sola amb elles, o tots 4, els hi parlo romanès i el meu marit en català, i elles parlen romanès i, evidentment, no tan bé com el català, perquè l'idioma, diguéssim, el primer idioma per elles és el català, però i després també parlen anglès i parlen francès i el romanès, perquè jo sempre els dic, com més millor.
Exacte, Encara que costi, o sigui que encara que costi, no? Estudiar i fer aquest esforç de memorització i de practicar-lo, però jo sempre els dic, després ja veureu com quan sigueu més grans us adonareu compte de, de l'important que és i de l'avantatge que tindreu. sí, a més, eh, per una banda trobo que és importantíssim que les llengües dels nostres països d'origen es puguin mantenir, que això és important, i aprendre noves llengües. O sigui, les teves filles ja parlen 4 llengües d'entrada, i això que són petites, no? O sigui que... 5, de fet. 5, de fet. 5, 5. sí, Català, sí, sí, sí. castellà, francès, anglès i romanès. Això és una gran riquesa. Nosaltres, almenys jo recordo d'haver nascut, quan hem nascut a Perú, la majoria de gent és monolingüe i com a molt aprens l'anglès, que l'aprens en l'escola, Sí. però com a molt ets bilingüe. Però cada vegada aquí en Catalunya tenim aquesta grandíssima sort que nosaltres o els nostres fills, a partir de 3 o 4 llengües, parlen tots. Això jo crec que és una riquesa que hem de visibilitzar, no? Hem I de tant. recordar més. Sí, sí. Aquí a Sí. Catalunya que parlem català i el castellà ja d'entrada, això ens dona un gran avantatge per aprendre altres idiomes, perquè com més, crec que hi ha estudis que ho demostren, com més idiomes parles, més fàcil és aprendre'n de nous. Cert, cert, totalment. I a partir precisament de les dues llengües que estàs comentant tu, la tercera, es nota molt la facilitat en com aprens la tercera. És Totalment. fantàstic, és molt bonic. I a més, també jo crec que els nostres fills ho podran veure quan es relacionen amb altres joves d'altres cultures, la delícia que és poder parlar en diferents llengües, no? De dir, sí, he entès aquest, he entès l'altre, I és... tant, i tant. És una riquesa incontestable. Sí, sí. I a tu al començament et va costar una mica, va resultar molt fàcil també aprendre el català, o Sí, per no? mi va ser bastant fàcil, ho reconec. Crec que he tingut l'avantatge de que el romanès és una llengua romànica i té moltes coses en comú amb el català. I també tenia l'altre avantatge de que jo havia estudiat filologia anglesa i francesa, per tant els idiomes ja són la meva especialitat. I l'altre avantatge que vaig tenir és que vivia a Girona, visc a Girona, de fet, en un entorn en català i tothom em va ajudar moltíssim amb l'idioma, van tenir molta paciència amb mi. L'altre avantatge era que només d'arribar ja vaig fer 4 hores en català cada dia a la universitat. En Carles, el meu marit, em va apuntar amb una... Jo li vaig dir que volia, no?, estudiar el català, després ho vam, en realitat, parlar tots dos, no?, i només d'arribar ja feia 4 hores diàries a la universitat durant tot l'estiu, no? Després vaig continuar amb els altres passos, amb els altres nivells, i vaig treure el nivell C en 9 mesos, cosa que els meus amics reien dient-me felicitats, però en realitat no tens gaire... què em van dir exactament? A veure si recordo. No tens gaire mèrit perquè tens molta facilitat. I és una mica cert, és veritat, però no puc dir que em va costar molt. Per mi va ser un plaer, perquè em va encantar descobrir l'idioma i la cultura i el país, i realment em vaig considerar afortunada d'haver descobert, d'haver tingut l'oportunitat de descobrir la llengua i la cultura catalana i catalanes. Um, I cada cop, com més sabia sobre l'idioma i sobre la cultura, més interès tenia, perquè vaig trobar fascinant
no sé, jo sóc una enamorada de Catalunya i de la llengua i de la cultura, de la gastronomia, de la gent, en fi, sóc una fan, ja veus que sóc molt... em sento catalana, no?, com tu, després de tant de temps aquí, i realment per mi ha sigut un plaer i un honor poder haver entrat en contacte amb el país i amb la seva gent a través de la llengua, no? Sí, sí, és el mateix sentiment i jo crec que tant tu com jo podríem passar-nos hores i hores i hores parlant de Catalunya i de la nostra estimació a I la tant, terra. i Sí, sí. tant, i tant, perquè quan vaig arribar reconec que no sabia moltes coses de Catalunya. Sabia les coses típiques i bàsiques, no sé, el Barça, Dalí, Costa Brava, Barcelona, no sé, el futbol, molt poc, no? I sí que sabia que el català que es parla un idioma diferent del castellà, no? Però ni tan sols el sabia identificar o no sabia res. No sabia dir hola, bon dia i prou, no? I, i bé, ha sigut un procés molt ràpid, però jo penso que depèn de les ganes que hi poses, no? En els idiomes, en l'aprenentatge dels idiomes, la clau és la motivació. Sí. I si tens això, doncs tens la meitat de la feina feta. Sí, sí, sí. A més, a part de la motivació, el fet de que vas veient el teu progrés i vas veient que et pots comunicar amb la resta de Sí, gent no vas notar que la teva autoestima es disparava? sí, i sobretot veure la reacció de la gent, no? Que la gent aquí a Catalunya és molt agraïda quan tu fas l'esforç d'aprendre el seu idioma. I només de veure les seves cares, no? Això te dona encara més ganes d'aprendre l'idioma. Perquè jo al principi de venir a Girona, no? Amb la meva parella, amb en Carles, parlàvem en francès, perquè Mm. clar, jo no parlava gens de català i mentre estudiava Mhm. el català seguíem comunicant-nos en francès, fins que un amic un dia ens va dir bé, el francès molt bé, no? Però el català què, no? I dic, Yeah. té tota la raó, perquè a mi em feia una mica... ens passa, no?, al principi amb els idiomes, aquest moment de trencar el gel, quan t'atreveixes i te llences a la piscina, no?, i dius, bueno, m'és igual si faig faltes, m'és igual si no dic tot bé, però ho intento, no? I al principi feia faltes, no sé, recordo una que la gent, els nostres amics reien, que confonia um, turmell amb clatell, coses d'aquestes, no? I Mhm. era tot... deia frases, no? I feia a vegades se'n reien de mi, no? Perquè els hi feia gràcia, però Mhm. bueno, no passa res. I ha sigut això, aquest clic, quan després d'aquest clic ha sigut superràpid. I també, clar, si tot l'entorn és en català, és realment... I has de posar-hi ganes i prou. Vull dir, per això jo sempre dic a tothom que no tinguin por del català, que no Exacte. tinguin por i a vegades diuen amb el castellà fas prou, però no saps el que et perds, no? I a més és un tema de respecte per la gent d'aquí, per mi és claríssim que és la llengua del país. Igual que si vas a Xina, parlaràs en xinès, a Alemanya en alemany, doncs a Catalunya l'idioma és el català. Exacte, exacte. I a més, amb lo fàcil que és, no és una llengua difícil, no? És com Mm. un dia vaig preguntar a una altra persona que vam entrevistar de la Xina i li dic, quan em costaria aprendre el xinès? I d'entrada em va dir un any, si no recordo malament. I dic, uau, jo pensava, ai, un any sí que és dur. És un repte, no? Sí, Com tot, depèn de com t'ho agafis. sí, sí. Però clar, la facilitat que tenim d'aprendre la llengua estant a Catalunya, perquè és la llengua de Catalunya, dius, és com estrany, no? Es fa estrany
que tenint l'entorn propici per aprendre la llengua, n'hi hagi gent que no la parli, no? O diguin que no la entenen. Sí, sí, això és un tema... És una altra història, que és cert. Però el que dèiem abans és una qüestió de voluntat i de motivació, i si no la tens, doncs després pots trobar totes les excuses que vulguis, no? Exacte. Però no deixen de ser excuses. Exacte, exacte. Però, per exemple, a tu et va ajudar les paraules que en romanès coincideixen amb el català? Em va fer molta gràcia perquè desconeixia completament que hi ha paraules, no poques, n'hi ha 2.000, crec, idèntiques, com cap, nas, foc, expressions com fuig d'aquí o, no sé, fins i tot verbs, dormim, és igual. Ara no em surt la llista sencera, però n'hi ha forces i em feia molta gràcia llegir un text en català i descobrir aquestes paraules idèntiques o similars, saps? I és un exercici molt interessant. Va ser més fàcil per mi que per una persona que ve d'Alemanya o de Rússia, segurament. Però és el que repeteixo, si no hagués sigut un idioma semblant al meu, matern, igualment l'hagués estudiat, segurament hauria trigat més temps, però estic segura que hauria posat tota la meva part per estudiar-ho, perquè trobo una cosa natural, la més normal del món. Te'n vas a viure en un país, en el meu cas ha sigut per la meva parella, no m'havia proposat mai de venir a viure a la Catalunya, per tant la vida m'ha portat aquí, ha anat així, no? Però ni m'ha passat mai pel cap de no aprendre català, perquè és la cosa, com em repeteixo, la més normal i natural del món. Sí, a més, el que comentaves abans dels catalans autòctons que són tan agraïts, això ens motiva i també ens reforça aquest aprenentatge, perquè moltes vegades, tot i que català sigui fàcil d'aprendre'l, hem de fer colzes, sí o sí, en algun moment, perquè n'hi ha moltes regles que aprendre i tal, però trobo que suposo que també coincideixes en el que aquesta idea o aquesta frase de Catalunya terra d'acollida ens facilita a que quan érem nouvinguts o quan ens sentíem immigrants, xino-xano, ens acabem sentint catalans d'arreu. No, i tant. Hi ha multitud de cursos, el Consorci de Normalització Lingüística, on jo vaig començar, després vaig anar a la Universitat de Girona. És que realment hi ha molts bons cursos, professors molt ben preparats i és molt fàcil aprendre el català. Jo sempre dic que no estic d'acord que el català és difícil d'aprendre. Si vols, no ho és gens difícil. Exacte, i a més és veritat el que dius, els professors no només estan molt ben preparats, és que són molt carinyosos, són afectuosos. O sigui, almenys jo l'experiència que he tingut va ser així i encara això també t'influeix perquè T'estimula més, a exacte. tenir moltes més ganes, no? I te fan sentir-te com a casa, això també és important, no? Que fer part d'una comunitat, sobretot nosaltres que venim de fora, tenim aquesta història de les arrels, no? De les arrels, on són les nostres arrels? A vegades, després de molt de temps fora del teu país, quan hi tornes, notes que no ets ben bé d'allà tampoc i aquí tampoc. Vull dir que és un procés una mica complicat, és molt sensible aquest tema de pertànyer a un lloc, no? De sentir-nos a casa. I per mi, jo estic molt agraïda de que sempre m'he sentit a Girona a casa i és la meva nova casa. Tinc una casa aquí, tinc una casa allà
i això és riquesa, no? Exacte, exacte. Sí, a més, precisament perquè aquí a Catalunya, com no són excloents, almenys a mi, em va despertar la idea de poder anomenar-me catalana nascuda a Perú. Considero que tu ets catalana nascuda a Romania, no? És aquesta sensació això de pertinença, no? Sí, sí, és molt important. Jo penso que és bàsic, no? Bueno, pel creixement personal, per la felicitat d'una persona, sentir-te acollit, sentir-te estimat, acceptat. No sé, jo m'he sentit a casa des del primer moment, Sí, aquí. sí, jo coincideixo també i és una meravella, és una meravella. I a sobre, si parlem català, perquè a més, l'única forma d'adaptar-nos a qualsevol país és a partir de la llengua. Si no, fem una espècie de gueto, ens aïllem de la resta, no? No, i tant, i tant. Com t'he dit, jo vaig començar amb el català perquè he considerat que és la millor manera. Després, quan vaig treure el nivell C de català, me vaig apuntar a classes de castellà i he fet el mateix procés, diguéssim. I tots els dos idiomes m'agraden molt, són molt diferents i estem parlant no només dels idiomes, però també de la literatura, no? I de la Exacte. cultura del país. Però per mi tots els idiomes són bonics. Sí, tots són una gran riquesa i a més, t'aporten fins i tot descobrir coses teves, emocions teves que no coneixies. No? O sigui que és que fins i tot no et passa que quan tu parles romanès el to de veu et Sí, sí, canvia? això és molt interessant. Sí, a Sí, mi sí. em fa molta gràcia quan el meu fill em sent parlar amb els meus amics de Perú, em diu: "És que no té res a veure el teu to de veu, a quan parles català", i per això Sí, sí, tenia a mi també em curiositat. passa. Em Em passa, sí, sí, passa. ens passa a tots, jo crec. Sí, sí, home, és que suposo que n'hi ha una sèrie d'emocions que estan incrustades en la llengua, no? O sigui que, i que afortunadament no canvia. Sí, sí, segurament. M'agradaria llegir més sobre aquest tema perquè el trobo molt interessant. Segur que hi ha Sí, estudis al respecte. sí, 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 segur, segur, segur. Jo també, a la que els trobo compartiré amb tu i Sí, sí, viceversa, passa-m'ho, perquè passa-m'ho. perquè serà molt interessant. Doncs jo crec que si continuo preguntant podrem estar aquí hores i Sí, hores, sí, o sí. sigui que No, abans, això que no hem comentat, potser m'agradaria parlar del tema de canviar la llengua que tenim aquí darrere. No, no em canviïs la llengua. A tots ens ha passat, a tots els que no hem nascut aquí. I penso que és molt important insistir, no? A mi encara em passa, vull dir que jo porto més de 20 anys també. aquí i a mi encara em passa. Entro en un lloc on parlen català i després canvien al castellà, encara no he identificat el motiu per què. Potser per l'accent o potser per la fisionomia, no ho sé. Jo contesto en català i després sí que segueix la conversa normal, però és important no canviar d'idioma, Sí, perquè sí, sí, sí. nosaltres volem viure plenament en català i en normalitat, no? Exacte, totalment d'acord. I sobretot en el cas de les persones que venen de Llatinoamèrica, no se'ls facilita gens el que se'ls canvie la llengua, perquè així no poden practicar, no poden adaptar-se. I després venen les queixes, no? És paradoxal perquè després sents a la gent dir: "Oh, és que aquesta gent no s'adapta". Dius: "Home, si li vas canviant la llengua és una miqueta Mhm. complicat a Tu per què vegades". creus que ho fan encara aquí, molta gent, de canviar?
al castellà quan detecten que una persona ve de fora? Per ser més amables o Sí, per què? Per una amabilitat mal entesa? sí, Per què les creus? dues coses. Jo vaig arribar, i cada vegada ho pregunto més quan les persones em canvien la llengua. I la majoria em diu, perdona, no m'he adonat. Aquesta és una de les respostes. La següent resposta és, porque he vist que per la teva apariència, la teva fisonomia, has de ser llatinoamericana i doncs he pensat que si et parlo en la teva llengua, és molt probable que t'ajudi a adaptar-te més ràpid. Mm, Cosa que és un error. Aquesta és el motiu que em diuen, però és un error perquè si em parlen en castellà no aprendré mai a poder practicar el català. De fet, mm, la frase era no em canviïs la llengua, si no, no aprendré mai. O sigui que, doncs, i després també vaig poder preguntar a unes persones que eren més grans i em va dir, per respecte, però a més, amb un somriure em va dir, home, per respecte. mm, I va ser molt curiós, diu, perquè vaig dir, respecte a què? Diu, mm. per respecte a que sé que tu no parles la meva llengua, però vull comunicar-me amb tu. Mhm. I per què suposen, no, que no parles català, però sí bueno, el castellà. En el meu cas, tu perquè vens de Perú, Mm. però jo, per què se suposa que he de saber el castellà abans que el català, quan jo vaig fer just al revés, vaig primer aprendre el català i després el castellà, no? Hi ha un punt de discriminació també, inconscient, potser. Inconscient, Mhm, inconscient, perquè a més jo crec que la meva hipòtesi és que precisament si llegim una miqueta d'història, eh, eh, sempre els estrangers els parlaven en castellà perquè eren els estrangers d'aquella època que mm, cada vegada venien en més número aquí a Catalunya. I jo crec que com precisament som el resultat de la genètica i l'ambient, això es va transmitint de generació en generació, mm, no només per l'exemple dels teus pares, sinó també per la genètica, per la biologia, amb la mhm, qual doncs, acabes repetint aquests comportaments. mhm, Igual com el tarannà català, que és més prudent, per exemple, a mi m'encantava el fet de que no es ficaven en la meva vida, així com en Perú tota la meva família opinava sobre la meva vida, en canvi aquí la gent la trobava superrespectuosa i continuo pensant el mateix després de 32 anys visquent aquí, no? O sigui, jo tinc aquestes hipòtesis i sobretot perquè vaig preguntar a la gent per què em canvies la llengua. I també és curiós que un metge ens va fer aquest canvi de llengua al meu fill i a mi, em canviava la llengua a mi, em parlava en castellà i al meu fill li parlava en català. I el meu fill amb 15 anys li va dir al doctor per què li canvia la llengua a la meva mare. I jo em vaig quedar en xoc perquè era la primera vegada que era ell el que reivindicava mhm, que la seva mare parlava en català i mm. no jo, no? Sí, sí, sí. Jo Va ser crec com que molt és evident, això. no? Sí. I de fet Mm, en tots aquests actes que anem amb l'equip de No canvies la llengua, que són la Carme Sansa, el Toni Albà i el Matthew Tree, ho senyalem moltíssim, això de dir és importantíssim que no canviem la llengua, és importantíssim que mhm, eh, és l'única forma mm. d'adaptar-vos, Sí, no? sí. No, no, és evident que no només els que venen de fora és important que aprenguin el català, també els catalans han de fer aquest esforç de no canviar la llengua. Per Eh, tant, aquí tothom ha de posar una mica de la seva part. Sí, sí, són corresponsables de la salut de la nostra llengua, perquè Sobretot ara, amb la situació del català, que no està passant pels seus millors moments,
com deia la Carme Junyent, no? Que si no es fa alguna cosa ràpid, no? Tot pot empitjorar molt dràsticament i Sí, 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 ella sí, també sí, deia, no? Que els idiomes són riquesa i si es perd un idioma es perd una part de la cultura de la de humanitat. la humanitat, I amb cert. tota la raó. I a més, ella recalcava molt les més de 300 llengües que coexisteixen aquí a Catalunya gràcies a les persones que han vingut a fer casa seva a Catalunya, I no? tant. Que això també és superimportant. I sí, sí, eh, la sabidoria que ens ha deixat tots els estudis de la Carme Junyent és important que el tinguem en compte i sobretot que sempre ella deia, no? Si parlar català ens fa feliços i és veritat, és I veritat. tant, i Sí, tant. I clar. orgullosos. Sí, totalment, Mhm. totalment. I a més, de poder transmetre també als nostres fills, que jo també vull que els meus nets, suposo que volem el mateix, de els nostres nets i bisnets i tataranets, que parlin també les nostres llengües, no? O I sigui tant, que, i doncs, tant, tant de bo. sí, sí, Mm. clar que sí. I una vegada més, moltíssimes gràcies, Marcela, ha estat un plaer i esperem que aviat puguem retrobar-nos una altra vegada. Gràcies a tu, Rosario, per tota la feina que estàs fent i que esteu fent des d'aquesta iniciativa, No canviïs la llengua. Moltes Gràcies per gràcies. convidar-me. Gràcies a tu.